aquí altre cop a la Fanecada per a començar la segona part entre el Club Deportiu del Canà i el Club de Futbol Ullacona. El Canà ha tingut unes oportunitats espectaculars, increïbles, ha apretat moltíssim i en un home menys a l'Ullacona, però no ha acabat entrant la pilota. Veiem ara clarament que es torna a situar a treballar el Canà en tres defenses, en Darío, en Gisaberti, que ha retrasat la seva posició, i en Eric com a central esquerre, David Blanco i Richie, que ha entrat en substitució, ara direm, ara veurem d'aquí, al mig del camp, i tenim pel mig Amo i Adrià, a Brian a l'esquerra i a Sufi Embarakat com a extrem dret. Bé, ha assecat el Canà ja, la toca Eric per la defensa, han arribat la pilota Richie, ara mateix han tirat una pilota llarga, la recupera David Blanco, no, la juga l'Ullacona que la recupera, la tira per la banda dreta llarga. Veiem que ha entrat Richie en substitució de... Pues ara t'ho diré jo, també arribo ara que estava fent les gestions, però no havia vist precisament el tema dels canvis. Ha puesto de Jon, que suposo que per les molèsties que tenia el quadríceps segurament haurà acabat tenint que ser substituït. Això s'ha reestructurat una mica, no? Sí, no, he parlat de l'alineació una mica. Sí, jo venia ara també de parlar de temes futbolístics, allò que sempre es cou, eh? Sí. I que també la Transmi procurem estar, ha estat sempre dalt del canal, i també està aquelles coses que es couen. Però lògicament dins del vestidor no estem, al final quan parlem... Estava parlant d'això, simplement que el Canà continua lluitant i si es troben les oportunitats que ha trobat la primera part i sap esta vegada rectificar i ficar-les dins, doncs possiblement poguéssim acabar remuntant aquest partit. La veritat és que al principi, ara vaig parlar amb la gent del Canà, i la veritat és que sí que ha sigut trist perquè el Canà ha tingut oportunitats, no sé si per remuntar el 2-2, però almenys per anar-me un 1-2 al marcador sí que ha tingut opcions clares, no? Clares de gol que no s'han acabat materialitzant. I ara és un tema dels que parlàvem baix, que això no materialitzar és un tema molt complicat, no? Una cosa, perdona que la comenti ara, potser no és un moment, no ho sé. Sí. La penya al marcador, que van a començar en tres persones baix del marcador, i fixa't ara mateix, cada dia en són més, al final faran una penya al canarista, sí. Així diu la penya del marcador. La penya del marcador, diuen. Estan diversos companys meus, de la meva quinta, de meus amics, i després diversa gent que s'ha anat ajuntant allí, cada dia en són més, a veure el futbol des del marcador del Canà. Déu-n'hi-do. Ha rebut un cop. Oh, atenció, Iniesta. Ui, s'hi ha escapat una mica a prop de les mans de la reventada d'Eric. Iniesta, que està esperant a veure si Pau Castro s'aixeca. Sí, Pau Castro. Segur que ha rebut una colzada un cop a l'orella. Però és que això d'aquestes qüestions és normal, quan entres a... Sí, el rifirrafes del córner, hi ha marcatges, hi ha gent molt junteta. El jugador Llecón al mig del camp, en calma, la toquen per la defensa, pressionant Adrià i la giren per la banda dreta en un bon desplaçament. L'ha controlat molt bé, l'extrem de Llecón. Molt bon control. Llecón no ha fet canvis, no? No, pel que m'he vist, no. Si no els han fet aquí davant, no. S'ha escapat a Barakat, pilota massa llarga. Trinquet que la posa... Ai, ai. Sí, s'ha anat frenant. En l'efecte està invers, ha aixafat i s'ha anat frenant la pilota. Ha pegat molt bé Trinquet. S'ha quedat Blas en llarg. I l'ha col·locat bé. Blas ha estat ben atento. No se coordinen bé Moi i Adrià, no es pot prendre la pilota, la toca Richie de cap, així a la seva altura. Eric la tira per a Moi, Moi no arriba, la torna a tindre David al mig del camp, Richie molt bé la roba, la toca, s'ha escapat una mica la pilota i acaba pitant falta l'àrbitre, sí, per al Canà. Sóc que m'ho han portat la botelleta d'aigua, perquè teníem la boca ja com un espart. No, me l'han portat. L'ha portat Pepe, m'ho ha assistit Pepe, en este cas. Bé, Dani, minut 48, posarà la pilota en joc, Darío està mantant aquí atrás, fixa't, l'Ullacona, clar, lògicament manté una línia de 3 en Chimeno. Sí, qualsevol gol acabaria de matar el partit ara mateix. I el Canà per totes, ja es veu. Pilota llarga, la tirarà a prou Pau Castro. Barakat, no, acaba sent Richie, busca la volea. Llàstima. I acaba sortint per la línia. Agustinet l'ha tocat bé, eh? Sí. Tenidor, algo... Una llauna, em sembla que es posa una llauna aquí. No, però no hi ha perill. No hi ha cap perill. S'acaba llarg, Iniesta. Aixeca el braç. Buscant, suposo, alguna jugada d'estratègia. Brian saltarà. Frank la toca molt bé, que va de vida. La talla molt bé, Eric. Pilota llarga, pilotada que s'endú Moi, que ha estès en terra. L'entrenador Ullacona que li reclama a David que fiqui el cul i que se guanya la posició en les pilotes aèries. Sufi, en què bufa? Avui podem fer les pressions de les cares, eh? Sí, sí. Un tema interessant. Chimeno, fixa't que està mirant a la banda, que està en son fillolet i la família. Chimeno està al camp sempre concentrat, però vull dir, ja, en este pot ser 0-2, tampoc no l'Ullacona
no crec que tampoc tingui necessitat d'atacar, pressionar més. El Llacona està salvat, ja... Jo penso que inclús el partit d'avui podria ser matemàticament, no? No ho sé, estava en, crec, 45 punts, quart classificat, Llacona, després el següent estava 58, el tercer. Sí, bueno, lògicament no és sí, el campió de la segona lliga, de la segona lliga, el no? Que marca, no, bueno, sí, el que marca la classificació en descens és el Canat, justament, i hi ha 18 punts de diferència entre els dos equips, per tant, sí, segurament deu ser una segona matemàtica. Sí, si no matemàtica pura, que ja ho sabrem, veurem com, també com han anat els altres partits al llarg de la jornada, almenys sí que és un tema, és com allò de la lliga de primera divisió, és que en 41 punts te salves, home, doncs 40 vegades també. Està clar que tots els equips de baix no poden guanyar sempre i perdre tots els de dalt. Avui està marcada una mica la prèvia per les lesions del Floro, de Raúl Loporté, de Deco i de Camet. He parlat en Floro, he tingut l'oportunitat d'una de les coses és parlar en Floro i per la lesió, i també m'estava comentant de cara a la setmana que ve, perquè clar, David Blanco, la setmana passada li va donar targeta, però finalment no... Bueno, per qüestió d'aquelles que no se li va anotar. No es va computar com a tal. Sí. Però avui és la cinquena targeta, amb la qual la setmana que ve no tenen ni David Blanco ni Tena. O sigui que si no recuperem algú dels lesionats... Està complicat confeccionar un titular després. Sí, i l'altra setmana recordem que ve un dels líders aquí a visitar la Fanecada, el Cambrils. El Cambrils, puf. Ha guanyat aquesta setmana 1-2 en un camp molt difícil, com és el Torreforta, que el Canat crec que també va guanyar allà. Brian, que ha estat una mica lesionat. Brian, que està lesionat, però finalment... S'ha notat, se toca la zona de la ingle. Sí, però s'ha aixecat. Nota una molèstia. I això s'ha d'anar molt en compte, perquè després... Aquestes lesions són terrorífiques, si s'agreven. Sí. L'últim partit havien fet ja els canvis, no va haver de continuar perquè la cosa estava justa i pues, això va empitjorar la lesió. L'últim partit a casa, m'he comentat ell. Estic ja fa diversos dies, eh? Sí. I bueno, també era un home important a aquesta banda, pues, perquè fa... L'últim de Candesa. Que Eric, per exemple, tingui que desdoblar-se... Com a lateral, doncs, perquè no tinc de Tena i jugant menys homes... Doncs, bueno. Sacamó i molt intenta fer el retall, si li ha quedat llarga cap atràs. I Trinquet, que talla molt bé. Trinquet és un jugador molt solvent. Sí, molt solvent, sòlid en defensa, sap col·locar-se molt bé. El que li guanya moltes vegades és la col·locació. El marcatge va molt bé. El mateix ha sortit en Moi, però... Moi intentarà salvar-la, no? Intenta pressionar el menys 4, que suposo que el 4 deu ser... Juan Ramon, segurament, sí. Ramon. Això és el que havia pensat, però no ho tenia clar. Hi ha molta inquietud. Fixa't que diràs que també ens sentim nosaltres, Àlex, a la dècada. Aquí tenim, a la banda dreta, tenim, diguéssim, més seguidors de Llacona. Sí, l'afició de Llacona. Esquerra, bueno, també n'hi ha bastant barrejats. Sí, estan bastant barrejats. De moment no hi ha hagut moltes discussions, ni molt de rifirrafe. El partit tampoc no és un derbi. No s'ha donat molt, tampoc. En aquest cas, una mica descafeinat en aquest sentit, no? Pilota llarga, la controlarà el central de l'Ullacona. No, Sufien, la tira llarga, la salva Sufien i la torna a tindre altra vegada el 4 de l'Ullacona. Suposem que és quan Fran. Controla Blas, pilota llarga de Blas. No s'han entès molt bé la defensa ara, però al final acaba traient la pilota. No, Blas la té molt bé, acaba David. Molt bé, Eric, talla, recupera la pilota, la buscarà jugar a la banda. Busca a la banda, acaba Darío, Sufien de primeres. Molt bé, en l'exterior Darío com l'ha donat en efecte. Caracoleja Sufien i acaba arribant la pilota a Moi a la banda. Moi que la controla, se suma a Richie a l'atac. David Blanco per a Darío, Darío la toca per a Blas. Sí, el Canà toca bé, però potser... I aquesta és una part, fixa't, que per temps hi ha 8 minuts i encara no... Tota llarga molt bona, se col·loca molt bé Brian i acaba guanyant l'esquena Fran. Espectacular, és el tema de l'escola de la col·locació. Brian que acaba dins, Brian la toca, molt bé la paret i... Acabarà per fora de banda. Banda que acaba tirant... que acaba traient, en aquest cas, Pau Castro. Com diem, Brian és un jugador que puja molt bé la banda, però a banda... Sí, té tècnica, té dribbling, té... Té la col·locació, sap on està... Sí, sí. Aquests jugadors que diuen... Sobretot sempre cau allí n'està ell, no? Sí, sobretot el plus que li dona de canalitzar molt bé el defensor i li fa mal allí en més li dol. Sí, jugador jove, però amb molta... Molta projecció. Molta projecció de futur, sí. Atenció, Richie tindrà una pilota... Contra Richie, li acaba de tenir dificultats la defensa de l'Ullacona. Sí, perquè esperava que estava ja detrás... Yacín. Sí, número 10, que és Yacint. La toca... Ja ho he apuntat. La toca Darío, buscava la centrada massa a fora de l'àrea, se queda una pilota penjada a la frontal. Sufien la pentina, Brian que la busca, finalment la que baixa la defensa de l'Ullacona, bueno, els delanters que ha baixat a ajudar. Yacint que la troca a la banda, que va Albert. Albert, que se troba Richie davant. Busca el canvi de joc. Canvi de joc a no ningú. Aunque la pilota, fixa't... I la trenca Eric.
Perquè ha tornat a botar i s'ha quedat... Sí, sí, sí. Suaveta. Si no la tires molt fort, després del bot, però el camp també està en molt bones condicions i, per tant, quan bota la pilota... Això hi havia el debat aquests dies de que estàvem parlant d'una inversió per canviar el cautxo del camp o no sé... Havia sentit el camp de la Canà? Sí. Pues seria un error greu. No, en tot cas, el que sí que es pot ficar és ficar una mica més de cautxo, però tampoc no és dels camps que precisament té una problemàtica. Bona passada d'atràs de Moi, però que finalment no pot arribar a ningú. I Lluís de Cora que intenta sortir a la contra. Ximeno que se queixa perquè lògicament els seus companys i Albert estava... Sí, està apretant molt el Canà, estan tallant molt bé les jugades i ara mateix estan precipitant-se una mica l'Ullacona en les jugades llargues. Sofín en Jacint. No hi ha... És que no... Està molt estàtic ara mateix el Canà. Vem molt estàtic el Canà i necessitem algun desmarc de recolzament, algo que ajudi a tocar la pilota. Sí, ara està dient Sofín a Adrià. Està fent el comentari. O sigui, està indicant a la mà a part de fer el comentari. No hi ha un desmarc de ruptura. Àlex, que té per aquí algun problemilla tècnic, però s'ha augmentat, no, Àlex? Adrià ha tirat fora, no sé exactament què és el que ha fet. I quan veiem que escalfem per part del Canà, tres jugadors. Sí, Iker Agus i Edu Aguilar. Que bueno, aparentment són dos que tenim a la maqueta, no tenim més ja. No pugem algun cadet, perquè juvenil recordem que no tenim. Sí, sí. La falta que no pita l'àrbit per mans, per puntejar. Arribarà Adrià, molt just, molt ben sortit per part d'Iniesta, sí, molt atent. Molt fi, avui. La trau Eric, l'acaba controlant Eric altre cop després de tocar-la David Blanco. Eric per a Richie al mig del camp, Richie que la toca malament per a perdre la pilota i que la dona a Ullacona. Jacint l'obre a la banda. Ximeno en Darío, ja no, ja ha perdut l'opció. Només se l'ha quedat. Bona pilota. La buscarà lluitar Adrià, surt Iniesta. Iniesta que entra a l'àrea, no? Veu que no entra i acaba tocant a la banda. La pilota ha acabat tocant la... O sigui, agarrant... Atenció, Brian. Brian, que no per la banda. Brian contra tots, eh? Brian contra tots. Fixa't, quants jugadors té. Moi és el primer que codis ara. Ah, tenia tres jugadors que... Van de dos marques, ha acabat perdent la pilota. Dos i en quedaven dos més després. Sí, sí. En quatre contra un, un contra quatre, clar. Està clar que les cames pesen ara mateix, que és un resultat advers, però han d'apoyar el jugador que té la pilota, si no té l'inici de passar ja que hem regalat la pilota, al contrari. Ha intentat aguantar Brian, està al final, buscant, esperant que algú arribés. Moi, arribant una mica més tard. Secarà llarg altre cop Iniesta. Bona... El lluitarà David Blanco al mig del camp. Déu-n'hi-do, David, avui. Increïble la lluita, la intensitat. Uns partits que estan molt fi, sobretot des que se'n va anar Ivan i ha agarrat els galons de capità i de comandant en jefe permets de l'equip al mig del camp. Portem comentant fa setmanes que ho diu que no es rendirà, que té ganes, que intenta animar l'equip. Passa, la pilota a la grada. Aquí està Juanjo. I torna a entrar la pilota al camp altra vegada. Aquí veniu a l'Iau, que entra al camp a buscar una pilota que ha entrat per part de la graderia. Sacarà Eric en curt al final, per a Moi, Moi la controla bastant bé. La canvia de joc Eric, per a ningú. Buscarà pressionar aquí el Canà. Adrià pressiona a Trinquet. Sortim. La toca molt bé Trinquet per al central. Sí, clar, el problema és que en un jugador menys... És complicat arribar a totes les marques, sí. Moi no pot estar allà davant pressionant, al mateix mig del camp. I sortim entre els jugadors, se queda l'esquena buida. Claro, fixa't ara mateix. Per exemple, vam en un 3 contra 3 i just... Perquè Richie ha arribat a temps. Perquè Richie ha arribat, correcte, correcte. Perquè Richie ha vingut des del mig del camp a ajudar, però clar, és que havia pujat Eric. Però és que és normal, també si no puja Eric no arriba ningú. Sí, és una situació complicada ara. Eric, David o Sufi, en segons. Això no es poden multiplicar, és complicat. Les cobertures avui són un tema... Important. Molt important, no? Sempre és important, però avui encara més, no? Sobretot pel Canà, no? De Pau l'acaba guanyant l'esquena, el número 11, xuta i gol. Gol. Gol del número 11 de l'Ullacona. Minut 58, 0-3. Minut 58. Li ha guanyat l'esquena al central esquerre del Canà i acaba quasi bé sentenciant l'Ullacona. Sí. José Ángelo? 11 no, 10. 10 i a Cine, ha marcat l'11 que és José Ángelo. Bueno, 0-3, i això sí que la grada estava callada, ara està més callada. Per descart del Sina, sí, Ivan. Claro.
Bé, silenci al camp de la Fanecada, evidentment, per la baixada moral que ha sigut, però hem de continuar intentant més que sigui fer el gol de l'honor. Sí, però Àlex, això avui sí que comporta ja situacions diferents al camp, comporta que les aspiracions del Canà, l'ha pitat fora de joc ja, al línia. Sí. No m'acabo de l'error de baixar els braços, perquè augmentar la distància tampoc seria... És una cosa d'honor i és una cosa d'intentar salvar el partit com sigui. De derbi. Intentar que el derbi... Jo recordo que al minut 60 al camp de l'Ulldecona, al Canà, hi havia un resultat semblant a este i va acabar empatant el partit de l'Ulldecona. Peta llarga. Atenció, Brian! Uf, molt ben tirat Iniesta, molt ben col·locat com tot el partit. Home, clau per en esta victòria i este 0-3 de l'Ulldecona. Molt bé la finta de Baracat, arribarà a la banda... No, li ha faltat este puntet de velocitat. La frescor sí, de... La frescor d'haver sortit de l'inici. L'Alcanar està jugant bé i l'Ulldecona està jugant tranquil, fent un partit que... Sí, l'Ulldecona fa la seva feina, l'Ulldecona aguanta i fa la feina que té que fer ara mateix. Passa que s'ha descafeinat una mica com a derbi, jo, aquell puig que sempre té el derbi. Atenció, Moix. Tota Moix, l'escapa la pilota, intenta aguantar-la. Sí, clar, però és que té... Aquesta jugada de futbol sala, fa la picada Baracat, no ha sortit bé. Eric... La gairebé falta, però no, allò que es queda justeta cap a Brian. Pau Castro, fora, i Chimeno. Intenta salvar Chimeno, però estava fora ja la pilota. Sí. Darío s'acara de banda. Ningú ve a recibir ara mateix, ve Adrià. Per suficient detrás, de segones. Baracat, i massa curta, s'acara la pilota. I la trau Dani Geverti. Juan Ramon, molt bé. Yasmín. Pica, la trau Dani. Dani, que estava fent un bon partit, Dani. La tira a la banda... Chimeno que se n'ha anat, Chimeno la passa i corne. La talla Dani. Dani a corne. Sembla que és el primer corne de la segona part, eh? Jo no tinc apuntat altre de corne. Cornes de la segona, al minut 61. No recordo que se n'ha tret d'altre. No n'hi ha hagut cap altre. Ni per un equip ni per l'altre. No. Treu la pilota a l'Ulldecona, en aquest cas tampoc no ha pujat molts efectius a... Albert, que està lluitant en Sufien en aquest cas en Yacín. Agarra efecte la pilota, finalment... caigut per banda, seguís la jugada, no ha sortit. Molt bé, Moi, l'ha deixat, ha fet Moi una finta. Moi, s'ha escapat altra quedat... vegada una miqueta la pilota. El no, canvi de joc per a Pau Castro. Ha fet una finta, sí. Atenció a Pau Castro, i ha xocat la pilota en Darío. L'intent de centrada i acaba, saque de banda per a Ulldecona. Ha fet Moi un intent de finta, molt bonic, però al final no, a vegades lo bonic tampoc no ha acabat no de ser efectiu. No és el més efectiu, sí. Probablement tampoc no tenia molt més recursos per fer. No, sincerament no. Sí, probablement la finta era el millor recurs que tenia en aquest moment. Saca el canal, la talla molt bé David Blanco, busca sortir la velocitat, llarga per a Brian, una miqueta massa llarga. Que bona era. L'Ulldecona, que la tocarà per a Àlex, no. No, finalment l'ha deixat sortir fora de banda. I acaba sacant l'Ulldecona de banda. Fixa't, parlant dels líniers, que ajudar. Però no val que el partit és molt tranquil, perquè si els líniers haguessin d'ajudar l'àrbit, espera que l'àrbit i els jugadors decidís que vagi a aixecar la bandera. Sí, ja parlem que el nivell tampoc de la categoria en quant a àrbit no... No, però és que l'àrbit en si no ho està fent malament. No, l'àrbit en si no. Però els líniers no estan ajudant absolutament res, eh? No pots estar esperant. Molt bé, David, que ha aguantat molt bé la pilota i ara buscarà Blas per un pelet massa llarg, el cansament del partit. La frescor de les cames ja no està. Ho està afectant molt ara mateix. Ja portem en aquests moments, doncs, una hora de partit a les cames, 63 minuts, una hora de partit a les cames, tot i que hem descansat enormement menys. En un Ulldecona que està jugant molt bé, que està tocant la pilota. Que tampoc no és que està fent el partit del segle, cal dir-ho, però... I que tens homes davant molt perillosos, perquè... Sufien s'endú a Chimeno. Falta la frontal, s'encara en Chimeno i Sufien. Chimeno és intel·ligent i se'n va. No, ara s'estan... Ara Trinquet i Sufien. I mira, doncs... Si ara tragués targeta a Sufien i a Trinquet... No hi hauria cap inconvenient. No, podria costar-li clar a Trinquet, perquè Trinquet té una targeta groga, sí. Està buscant Sufien i el problema és que Sufien pot acabar autoexpulsant-se, això també és veritat. Chimeno... No, els dos, que pensava que cridarà. Chimeno no. Jo penso que Chimeno no pot... A Chimeno l'àrbit no l'ha de cridar-lo, perquè Chimeno aquí no ha intervingut. A més, se n'ha anat molt esportivament, se n'ha anat. És clar, és com siguin, eh? Se n'ha anat... L'està demanant calma... Trinquet aquí també s'equivoca, no ha d'anar a la banqueta del canal. I també té una targeta groga. No, per a banda, inclús un jugador que ha aixafat este camp i l'ha mamat sempre no ha d'anar a encarar-se a la banqueta del canal. Entre un Ulldecona ja està advertint els jugadors que tenen una targeta i que no han d'entrar en aquestes dificultats. Finalment l'àrbit ho acaba en un comentari entre Chimeno i Sufien i aquí no ha passat res, però és que jo
te dic, torno a repetir, Sufien aquí ha anat a la jugada, Chimeno, després del primer contrasso, se n'ha anat, ha sigut intel·ligent, Chimeno, com sempre, ja ho dic, és un jugador que em té enamorat dins del món del futbol, quan jugava al Carall, ara també jugava a l'Ulldecona, i ha sigut intel·ligent i se n'ha anat, ja està. Sí, sí, certament, sí. Però l'han cridat l'àrbit i a mi qui em crides, jo he xocat i m'he anat, ja està. Però la jugada entre Trinquet i Sufien, aquí sí que Trinquet potser ha picat una miqueta enganxat, perquè si, ell i Sufien sí que s'han agarrat una miqueta cara a cara, i si trau dos targetes grogues, doncs Trinquet n'hi ha té una, com diria l'entrenador, i se sap, però bueno. Atenció a la falta de l'Ulldecona, té a Chimeno aquí a obert a la banda. No, i així l'ha xutat a dins, i així en va a dins, directe a dins. No, Joan Sellada, la toquen per a Chimeno i la trau molt bé, Moi. Moi, i serà corne. Mira, no n'havia entre cap, i en 4 minuts l'Ulldecona de trau dos. El Canal que té tots els homes escalfant, l'Ulldecona també té dos jugadors que el fan a la banda, però el Canal té els tres. A dos germans del juvenil, que estaven fa poc en el juvenil de l'Ulldecona. I després, per part del Canal, els mateixos, que continuen Edu Aguilar, Agus i Iker. Sí, perquè a la banqueta també està Ion, que ja està dutxat, i l'estaf tècnic. Centra Yacín, a primer pal, acaba l'àrbit donant sacada de porteria. No ho tinc tan clar, però bé, ara mateix sí, tampoc té importància. En tot cas, tampoc no hi ha hagut cap protesta, hi haurà canvi a l'Ulldecona. Entrarà Bernat Bell, amb el número 15. Bernat, el número 15. Juvenil del Club Deportiu, del Club de Futbol Ulldecona, perdoneu. Substituïs el número... A Davide. A Davide... El número 6, Davide. Un migcampista, ben un migcampista. Bernat Bell que entra. Davide, doncs què? Doncs estan jugant contra ell, company de classe meu actualment, així que coneixeu-lo més, doncs... O sigui, que serà també un dels futurs tècnics de... Sí, de les Terres de l'Ebre, sí. Molt bé. Molt agrada que la gent jove de les Terres de l'Ebre se preparin i es formiguin. Aquí tenim grans... La guanya Ulldecona al mig del camp, la tira llarga per a la banda, la talla molt bé Eric. I Eric, lògicament, ja està en un moment de molt de cansanci físic. Com tots els jugadors del Canal, en un menys de minuto i tot l'esgast físic que han hagut, és normal. I el desgast moral, que tampoc no l'hem d'oblidar. Sí, el que passa és que el Canal està intentant... Canvi de joc, Chimeno, que es queda tot sol, molt ben sortit per part de Blas. Molt bé, aguantat per Acat. La pica per a Adrià a la banda. Busca Adrià ralentir el joc, molt bé. Buscarà creuar-la. Llàstima que no ha entrat. Sí, sí, la posada estava molt bona. Jo, tant com l'entrada de Moi, penso que també havia d'entrar Brian al segon, perquè la pilota tenia dues opcions, tal com ha votat. Han buscat més una entrada més a la frontal o una vinguda a rebre, però... Però tu has de buscar la pilota del comandant, i la pilota d'Adrià l'ha posat bé. Sí, la pilota d'Adrià està pensant bé. A més, no tenia molta més opció. Tal com posa les pilotes d'Adrià, un 9-9. Al mig del camp, salta Baracat. La lluita Moi la intenta guanyar, però s'endú un cop. Falta Pau Castro tranquil·lament, falta i no passa res, res més. Intenta sacar ràpid David, però té un jugador davant. L'àrbit li diu que s'aquí d'allí n'està, com abans. Això ha estat bé l'àrbit, veus? Sí, sí. Inclús també el tema del... El tema del temps també ha estat bé. I un 68, sacarà David Blanco una falta. Des del mig del camp, la centra... La posa cap a Sufien. No pot rematar, la torna a lluitar, la tindrà Eric a la frontal. La torna a intentar penjar i la guanya Ulldecona, que intenta treure en calma, buscant una pilota llarga a Trinquet. La busca girar i la guanyarà Brian, no. La guanya Albert al mig del camp, la juga a la banda. Sembla que s'ha deixat un jugador del Canà, Eric. Ferrato, que estava en molèsties i al final es veu que no ha hagut d'aguantar. El veiem coixejant aquí, com intenta recuperar la seva posició. L'àrbit li pregunta si està en bones condicions i entrarà Edu Aguilar. Edu Aguilar, bueno, és un home amb molta qualitat tècnica, és un home ja gran, amb molta experiència, i que quan la pilota va llinar està ell, la veritat és que hi ha perill. Parlàvem fa dies que no estava en condicions físiques tampoc, però degut a les baixes havia hagut que tindre minuts, en gran part, però no està en la situació física més adient per a poder aguantar els 90 minuts. Però la qualitat... Però la qualitat, i aquests 20 minuts... Per Darío. Que li queden segurament... Per Darío. També entrarà un dels germans Callarisa, el número 17, que sortirà per Albert. Per Albert Callarisa. I
d'un minut, 69 en tot això, Sí, sí, 69. Sacarà de banda Eric a la banda esquerra. Albert, que tenia la targeta groga a la primera part. La torna Moy, molt bé, molt esportivament. Passa que l'esportivitat m'ho ha fet perdre temps i tot, perquè fixa't, n'ha fet... Sí, sí. Allí a Miguel, corrent. Ara Sufien, que li demanava de quedar-se en dos defenses al Alejandro, per intentar buscar a la desesperada el gol. Sí, però és més el gol de l'Honor, que dius tu, el gol del derbi, que no el gol de la... Salva molt bé Eric, la lluita a Baracat. David Blanco la recupera, la toca per a Eric, Eric per a David Blanco, David Blanco per a Dani Gisaberti, que la controla, no la perdis, Dani. Dani ha fet un retall molt bé, però fixa't, hi havia 4 homes de l'Ulldecona. Impressionant, sí, sí, 4 per a 2 jugadors del Canames, els dos de banda. Els dos de banda estaven molt amunt, eh? Eric, Eric per a Edu Aguilar, que aguanten el cos, falta, falta d'Edu Aguilar? No. Jo crec que no, però... Segon error de l'àrbit al llarg del partit. Després de la targeta que no ha tret el capital de l'Ulldecona. I bueno, en tot això, mentrestant, arribem, anem a la publicitat i recordem que la gent que col·labora amb nosaltres, quan hi ha una opció de l'Ulldecona de gol, i gol, i acaba convertint-lo 0-4, i ha marcat el número 15? Sí, número 15, si no m'equivoco, és Callarissa, pot ser? Sí, sí, que acaba d'entrar ara, no? Sí, sí, crec que no sé si ha sigut la primera pelota que ha tocat, no? No, és Bernat. Ah, Bernat Bell. Em tocarà felicitar-lo, en una mica de rencor no em tocarà felicitar-lo tots un dia. No, de rencor no. No, molt amistosament, sense cap tipus de problema. Bueno, ara veurem qui és lo que realment ha acabat en el 0-4. Àlex, si tu l'acabes d'identificar. Sí, sí, és Bernat, és Bernat, és Bernat Bell, migcampista de Ulldecona. És Bernat, no? Minut 70. Saca el Canà, la toca... Bernat. Maria per a Blanco, Blanco per a Eric. Vale, Eric mentre, que la busca. Mentre estan, Àlex, si em permets, anirem als col·laboradors. I tant. Que fan possible, almenys que per una part, a banda de les, la nostra feina, que els pugui arribar a vostès aquesta narració i aquesta filmació. Bé, el col·laborador principal de tota la temporada nostra és Instarrec, quan hi ha jugat atac d'Alcanà. Tu sí m'has de tallar perquè l'Alcanà vagi a marcar gol Metalles. Si no, tranquil, sí, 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 rec. Patica, sistemes de rec i manteniment i automatismes. Albert Bell, el seu equip, en Manolo... Perdó, Albert Bell no. Rectifiquem. Aquí m'ha sentat el tema futbolístic. El tema futbolístic, sí, sí. Albert Alarcón, Albert me disculparà, i també buscava el seu pare, Manolo Alarcón, que són els dos tècnics, dos caps visibles d'Instarrec, d'aquesta empresa de sistemes de recs i manteniment i automatismes, que està a la carretera de l'estació, al quilòmetre 0,9, a la 9-4 del canal, al costat d'una benzinera bastant coneguda. Telèfon 977-73-1503, mail info@instarrec.com i la seva pàgina web www.instarrec.com. I esperarem una miqueta de donar publicitat, perquè Edu Aguilar tira cap a porteria. Se n'ha anat mig metret per damunt d'altra vegada, eh? Un pelet alt, va, deixem un pelet alt, que sempre queda més bonic. Però sí, realment ha anat almenys mig metret dalt, uns 50 centímetres, que diu Àlex, que ho ha calculat molt bé. També tenim Autoscoles SP de Vinaròs, a l'Avinguda del País Valencià número 46. Telèfon 964-82-87-77, on trobareu un vell conegut de l'afició futbolística i també de tota la gent que s'ha anat traient carnet de conduir al llarg de l'any. Es diu Joseret, o sigui, d'ell, el nostre company i amic de la Transmi, col·laborador de la Transmi en alguns partits, i que ha seguit molt durant tota la temporada del Canà i que també vol fer possible que tots vostès veguen, sentiguen i els arribin tots aquests missatges. Atenció, Eric, ha fet una cosa una mica estranya, però finalment ha pogut rectificar. Edu, la tira llarga per Adrià, surt molt bé Iniesta. Iniesta ha calculat molt bé. La dona per a la banda. Molt bé, Àlex Iniesta. Quin partidàs ha fet. Sí, déu-n'hi-do, quin partidàs. S'ha tirat molt i ha buscat les totes. Fa falta Sufien Baracat. Ah, però... Jo penso que també Sufien estem en bon partit, no... Sí, sí, ha fet prou bon partit avui, sincerament, sí. No. Jacint també és un jugador bo, és a dir, en contra. Al mig del camp, ha tingut un partit també difícil i l'està superant. Prou bona nota, 0-4, no? Saca ràpid, la dona per a Trinquet, bueno, Trinquet que busca la jugada d'atac, la toca per al mig per a Bernat Bell, intenta fer la paret i la dona per a Dani. Mentrestant torna a donar la gent que mos queda, en aquest cas un altre col·laborador, que és Joaquim Fibla. Fibla, advocats, dret civil, dret penal, dret laboral. Ja hem dit, fet la broma, de que l'àrbit sí. No sabíem a quin dret estava, suposem que seria... Bueno, depèn de la infracció. Depèn del cas, sí. Bromes a part,
Fibla Advocats, Joaquim Fibla, està de delegació al carrer Gini Anglès 4 de Tarragona, el telèfon 977-23-48-35, i també a la carretera Nova 73 d'Alcanar, el telèfon 977-73-24-80 i al mòbil 627-318-943, e-mail joaquimfibla@hotmail.com. Fibla Advocats. Veiem com la torna a tindre aquí altra vegada a Iginiesta, després de les publicitats, ens tornem a inserir altra vegada la transmissió del partit. Agarra ralentitzant el partit Iniesta, avisava que la tiraria llarga, s'ha tornat a tirar els peus altre cop, pressiona Adrià, la tirarà molt bé llarga Alex Iniesta, la busca de cap Dani, se la guanya molt bé, la torna a tindre Edu Aguilar que la baixa, Edu Aguilar que la juga, la intenta picar per la velocitat de Brian, perdoneu, però la salva el jugador de Conan. Angel Linier, cal dir-ho, aixecar la bandera quan era el moment. Molt bé, molt bé. Fet dues o tres repeticions en tot el partit d'aixecada de bandera, farem força de braç al final. Segona vegada, Magnífic, magnífic. Bé, Àlex, jo com ens refresquem, perquè la primavera arriba... Aquí dalt, al nostre punt de comentaristes, la calor no està tant, però baix, aquí s'està bé. Si no, també una sequetat, una mica de sec humit, però s'està bé. Però pel que fa baix sí que fa prou caloreta, que la gent ja es comencen a bé amb mànigues curtes. No, lògicament dels jugadors que estan treballant-se, i déu-n'hi-do, els de l'Alcanar sobretot, que estan corrent molt avui en este jugador menys, que recordem, un partit marcat des del minut 1, pràcticament. Sí, tu ja ho saps que jo dic tant les coses bones com les dolentes sempre, i avui, si algo he de destacar, és la intensitat. Ara mateix ja ha baixat molt, se nota el cansament psicològic, que vas en contra d'aquest resultat contra un derbi, però bueno, jo ressaltaria les ganes que han ficat durant tot el partit. Atenció, ara mateix Bernat Bel, la torna a tindre altra vegada, fa la passada atrás, xut de Chimeno. Chimeno trencat i Eric l'ha tret en l'esquena. En el turmell. La canvia de Jordi Jacint, número 11, l'aguanta, Eric quasi la roba, l'acaba robant entre Eric i David Blanco. No. David Blanco, que no ha arribat, i l'agarra Jacint és la 10, Pilota contra 3 a l'àrea, 3 jugadors a l'àrea per buscar pilota, no s'han aclarit, i al final la pilota ha acabat per a Blas. Jacint està aquí el 10, l'11 és Àngel. Extravagant però efectiva, Baracat, que la continua aguantant per la línia i l'acaba tirant fora. Mira, la línia d'aquí també s'ha espavilat. També s'ha espavilat ara, sí. La primera, llàstima. No era pavilesa més pronta. A veure, dos jugadors tots sols de l'Ullacón aquí al mig del camp, la rep tot sol Jacint, la toca per a Callarissa Sofín per a Trinquet, amunt, i falta. Salta Sofín sobre Jacint. Se realitzarà canvi per part del Canar. Tragus. Agus per aquí, vale. Per Brian. Per Brian, que feia rato que estava en molèsties físiques, sí. Ha intentat fer algun canvi de ritme, però se'l veia molt fatigat. Agus al minut 77. Sentim l'aplaudiment del Club Deportiu Alcanar, Brian. De l'afició. Si no, el millor jugador d'Alcanar avui, a part d'Eric, gairebé, ha fet un treball increïble. Ell i Adrià, la veritat és que davant, juntament amb Moi, treballen moltíssim i avui encara els toca treballar més. Però, clar, sobretot al mig del camp hi ha un jugador important, que és David Blanco, no? Sí. És l'equilibri del joc d'Alcanar, no? Fixa't ara mateix, David, on està. Petra llarga, que l'ha tocat de cap, la toca Baracat per a Edu Aguilar que buscarà canviar el joc, no, la toca per a Moi. Moi que la continua tenint, arribarà, no arribarà, no, la pilota augmentant de la velocitat en esta... Lògicament ja no està tan fresc en aquest moment. Sí, no. La pilota a primera part serà tuya. Acaba donant la pilota per a Alcanar. És que... No té ningú per a rebre, no ve ningú per a rebre, només està la Ricci i Sofia que arribarà a buscar-la també. He intentat controlar Ricci, però s'escapa la pilota i acaba donant altre cop. Se veia de banda favorable al Canà. Favor del Canà. Ha pegat al banderí de corne. És un derbi molt light, no? Sí. Perquè el resultat ja es va a favorable al Canà. L'expulsió ha mermat molt al Canà. I el resultat del 0-4 pues fa que ja... Pues fa. Dos gols de Chimeno, un de Àngel i un de Bernat. El gol de jugar assajada d'Ullacón han badat molt. Tampoc no teníem... tants jugadors a la marca perquè feia falta algú més davant també per buscar la jugada d'atac i bueno, simplement dir que l'expulsió ha mermat molt el Canà. I més un home com Tena, i no només per aquesta setmana, sinó també per a les setmanes pròximes, no? La salva Sufien, busca picar-la, l'acaba salvant Sufien i Trinquet avui, se les estan tenint. Se l'estan tenint Sufien i Trinquet. Acabat de joc l'Ullacona que la dona per la banda dreta, la centrada, Chimeno que estava tot sol per la remata. Callarissa, Bernat... No, i David, i no, l'acaba... Ui! No. I així la tira fora. Quarts de punt són, això el rugby? Ho saps tu, Pepe?
Sí, estàs de 3. Estàs de 3. Estàs de 3, de rugby. Avui has jugat... Avui s'ha produït un fet històric. Bueno, quan aquí també hi ha dos canvis, el 18 i el 14 els coneixes. Un és un germà, no m'has dit? Sí, un és el germà del jugador que ha entrat prèviament, d'extrem esquerre, que és, són els germans Callarissa. Quin és, el 14 o el 18? El 14. 14. Callarissa segon, no? Pepe, les preguntes també. Callarissa primer, Callarissa segon. Per Yacín. Yacín que surt pel número 18, que en aquest cap tampoc disponem de... Yacín. Bueno, Yacín entra per Callarissa segon. El número 11. També ha fet un partidàs, l'extrem dret de l'Ullacona. Callarissa, segon. Que suposem en aquest cas que és Àngel. Sí, i per Àngel ha entrat. Avui, disculpeu la nostra precarietat, per algunes circumstàncies, que és que no me'ls han fet arribar. En un partit tan important com avui, no me'ls han fet arribar a les... No me'ls han pogut fer arribar a les... Salva Moy, li fa el sombrer, el toca el vers en el cap. Déu-n'hi-do, Moy. Jugador de futbol sala, que dic jo. La girarà l'Ullacona, arriba... Molt bé, Ritchie, i acaba donant falta per al club de futbol Ullacona. Sí, és que tarda molt, està molt... Tarda molt a pitar, sí. Fa fer esforços necessaris als jugadors, sí. Moltes vegades. Este jugador mateix, tampoc no, ja no hi havia jo, una per possibilitat exemple, si, de joc. Jo si hagués estat al camp avui hagués explotat de ràbia, perquè jo aquí jugo totes les jugades, que l'àrbit pita, tardant tant, m'hagués cremat avui, per exemple, sí, a mi. Este jugador mateix, l'Ullacona, ja està clar que falta, perquè tampoc no ho tenia fàcil a seguir el joc, per tant, pita la falta i ja està. No? Allà de l'avantatge, molt bé, Ximeno, que es desmarca molt bé, però entra per detrás, segona línia, el que acaba d'entrar al número 18, i finalment Eric, està més tocat que tocat. Sí, m'agradaria destacar el gest corre. Increïble d'Iniesta, el més pur estil porter de Barça, típic Ter Stegen, que en la pilota plantada sense posar-se nerviós, l'ha tirat, l'ha penjat a la banda, i el jugador l'ha controlat, i van, molt bé. Sí, abans de Trinquet estava molt bé aquí, tot sol, perquè lògicament... Trinquet, quan està en Adrià, doncs, sofreix la que és la qualitat d'Adrià. La centrada, molts jugadors a l'àrea del Canà, primer pal, la treu Edu Aguilar. Edu també amb aquesta veterania, bàsicament la té. El que té plus per poder continuar jugant a futbol, per poder aguantar és això, el tema de l'experiència, de sempre anticipar-se al rival perquè sap totes les situacions, que se desenvolupen al joc. Rep la pilota Trinquet aquí a la banda, Trinquet que entra per dins, Trinquet toca la banda, després de fixar. Dic el seu amic perquè avui no les han tingut, eh? Sí, sí, i més d'una vegada. Buscar la centrada i l'ha ben col·locat, la agarra molt fàcil. Té una Ullacona que tot i el resultat se desespera una vegada i una altra per les errades de l'equip. És una d'aquells entrenadors de la meva escola, no? Sí, de l'escola de la intensitat hasta el minut 90. Sí, sí. De 1 al 90. I a banda, és que un entrenador és un partit dura el que dura l'àrbit, hasta que el minut 90 ja està aquí vita l'àrbit, no? Sí, sí. Tant, si vols que els teus jugadors mantinguin la intensitat, l'has de mantenir tu també, has de donar exemple sempre. La talla Dani que s'ha fet un embolic, atenció, la té Callarissa, xuta pel primer pal i gol. Gol de Callarissa, l'extrem esquerre del club de futbol Ullacona, que ha entrat substitut. Callarissa el primer, no? Que ha entrat. Sí, sí, el primer. 0-5, marcador contundent a la fanicada. El més bo és que s'acabi ja. Perquè, Àlex, no hi farem ni el de l'honor. Avui, i més trist dir-ho, després de quasi 2 anys que portem aquí, gairebé acabant aquesta temporada, 2 anys la Transmi, però partit 0-5, els jugadors de l'Alcanà, se'ls veu, David que intenta motivar, Edu, però, vamos... L'afició d'Ullacona que anima els seus jugadors, que, bueno... Ja en aquests moments el derbi, dic, no és light, no, descafeinat, sense cero, sense sucre, i de totes formes, la veritat és que ja no és ni derbi, diguéssim. O sigui, se l'endurà la Ullacona en els hits, uts... Totes les de la llei, eh? I totes les de la llei. Ritchie, civil, penal i allò que parlàvem abans, no? Civil, penal i laboral, de fet, l'advocats. Sofia, que s'endú la pilota, atenció, li posarà cap a Adrià, però Iniesta novament... Fica Adrià, passa llarga, i Iniesta molt ben col·locat, ja sortia en busca d'Adrià. Està fent de lliure, està segona part, eh? Sí, sí, Iniesta increïble, la col·locació, i sobretot les parets que s'han salvat el canal. Recordem el minut 47 o 48, 48 era jo, no? 49, s'ha arreglat quasi 5 minuts. Era la primera part, la parada que ha fet a la falta que ha tret d'Adrià. Els jugadors de l'Ullacona que han entrat fresquets, els germans Callarissa... I també Bernat, el jugador número 18, que no tenim ni el nom. La veritat és que t'ha buscat, lògicament, una defensa canareva, l'Estrada, no tant per les targetes, però sí
No diga continuar David Blanco. David Blanco li és igual. La tira llarga per Adrià, una miqueta massa llarga altre cop. Adrià que es desespera perquè li estan tirant un de pilotes, vol intentar-ho, vol aconseguir-ho i no hi ha manera. No hi ha manera. No posa malament David, però si n'ha anat un pelet. Atenció, pilota. Pilota per a Eric. Eric la toca de cap molt bé per a Blas, que al final acaba desfent-se de la pilota. Busquen 5 minuts fatídics d'aguantar com puguem, o si no rebem cap altre gol, i si n'hi ha, sort que una pilota arriba a Adrià. I ens falta un jugador de l'Ullagona, que és el capital, 8. Déu-n'hi-do, 8. No m'ho oblidat del 8? Hosti, sí. Avui quin desastre tot. Sí, però bueno, no, si no ens passa la informació, nosaltres també és complicat, no, sí. Ens coneixem, i els altres sort que algun d'ells dos coneix precisament l'atenció. Entre el fora de joc i el mal control, un sí, per l'altre... Entre les dues coses... Quants quatre perdixen aquesta oportunitat de gol? De les 5 tampoc no hi haurà massa peticions cap a l'àrbit, perquè entre les 5 tampoc Blas, no... Blas, que la tira llarga, la pentinarà Agus, la torna a intentar altra vegada, hi ha lloc de bastons al mig del camp, de cap... Edu, per a primeres... Cap, de paret en Edu, la jugada per a Agus que busca... Ben col·locat, i el xut no molt col·locat. Ben col·locat lo porter i el xut mal col·locat, al final, doncs, no mal tirat, més que mal col·locat, mal tirat, no? Sí. David, Déu-n'hi-do, David, és igual. Espectacular avui, però increïble, tot i el resultat, David Blanco, un treball increïble al mig del camp. Fixa't, està el braçalet, ja. Tot és Richi. Es posa Vedria, però el problema està que si no... Si no entra el jugador... Entra en diagonal que va dins, al punt de penal. Sí, sí. Que és una... És la zona de remat. Ortodoxa futbolística, diu, que s'ha de posar i l'està posant fantàstic. Lògicament, si no entra ningú, difícil arribar-hi. Toca enmig del camp l'Ullagona, la roba a Moi, Moi acaba rebent un cop. Moi s'ha lesionat. S'aixeca Moi ara, veiem la jugada d'atac, l'acaba donant Eric per a Blas, i Blas l'agarra sense problemes. Moi que se ressent del peu. 86, Moi que se ressent del cop, la guanya, la intenta pentinar, però no hi havia ningú, no estava Moi que estava fora de la posició, i que just la toca... Ha sigut més un efecte òptic que real, perquè sí. Adrià ha anat a tercer cas, però Iniesta la tenia molt clar. I Eric, que també porta uns minuts que ja em sembla que se li nota com... Se li noten. No, ja, més que hi ha una qüestió de frescor, en el cas d'Eric estic veient inclús una sèrie de molèsties físiques. Fixa't que està tot el rato, vull dir, hi ha qui se'n recorda que ha caigut una vegada al davant. Porta el partit lluitant, no, però més enllà del cansanci, sí, sí. Sembla que té alguna molèstia física i estan aguantant com a jabatos com poden. Entra el Salva Agustí, però ha acabat la pilota fora i ara sacarà el club de futbol Llucona. I recordem també el canvi de Brian abans, que hi havia una part d'un sector de la grada canareva que, bueno, que es queixava en certa manera cap a Alejandro, però em sembla que Brian tenia una cosa molt clara. Sí. Estava mermat i a banda inclús tocar també el que tenia abans. Sí. Pilota llarga per a Moi, Moi arribarà. Sí, arriba perfectament. Moi que la baixa, busca per Adrià la centrada, a buscar el primer pal al final i quasi sorprèn a Iniesta. Una bona jugada de Moi, perquè és que Adrià faltava molt de rato. Que sí, sí, aquest diu que la centra molt perfecta i no intenta per la Iniesta per arribar a Adrià. Déu-n'hi-do, Iniesta... Diu que l'alinea, els jugadors, els planetes, les dues coses. Exacte. Per tant, el millor que ha fet. Minut 87, el primer corner favorable del Canal, esta segona part. Saca en curt... Sorprenentment Aguilar per a Moi, Aguilar que intenta retallar, se la torna a quedar Aguilar altra vegada i córner. 87-88, mira, en els córners ho maquillarem, eh? Però en els gols, Déu-n'hi-do. Ha anat a buscar-la en cura Agustí, acaba de centrar-la al primer pal. Tornarà a posar Edu? No. No li ha arribat. L'efecte òptic ara t'ha enganyat a buscar-la i estava l'Ullagona molt ben col·locat per agarrar-la. I va a la contra, l'Ullagona ara mateix, la tira llarga per a Callarisa, molt ben col·locat Blas, cuidado Blas, la tira llarga Blas, la buscarà baixar Aguilar, no? La deixa per a Castro que se ressent de la cama, Baracat la busca pentinar a Moisés, la guanya el central de l'Ullagona i la torna a tindre Trinquet que li la pica a Baracat i Trinquet que la gira. La posa molt bé. A la bandereta molt bé. Molt bé, l'ha posat. Aquí és narrada. Fora de banda, i si no fora de banda, les mans. Sí. No, impotència de no agarrar-la. Perquè el Trinquet li ha posat molt bé aquesta pilota. Era una qüestió de controlar-la fàcil. No tenia ningú que el molestés i la pilota venia molt bé. Eric per a Dani, Dani que la controla, la tira per a... Sí, endavant. A la banda, endavant, però acaba tallant. David Blanco que l'ha intentat recuperar, però ha acabat la pilota en sacada de banda. David li diu que el minut 1 que el 90. Minut, David, continua... David, sí, és dels pocs que aguanta el callo i dona el callo fins que l'arbitre al final. Com a callo, jo diria que tot l'equip ha intentat donar el màxim que ha pogut i que ha fet. Les circumstàncies han sigut molt adverses des del principi,
però tots han estat a una altura, tot i el 0-5, a una altura prou important. Toca Moy, que s'ha intentat girar entre tres jugadors. Li fan falta. Jo crec que falta molt clara. Assaca ràpid. Ràpid, que va Edu. La gira Edu per a Richie. Richie de primera, molt bé, que va Sufien. Sufien tenia que fer el dribbling perquè la pita falta, perquè ja August s'havia ficat ja fora de joc. Sí. Si arriba a passar, era fora de joc. Clar, moltes, això és el que parlem moltes vegades, Àlex, inclús al futbol base, quan estem treballant. Si el jugador que porta la pilota, no pots correr molt més que el jugador que porta la pilota. És veritat, sí, has de contemporitzar molt bé els desmarcs. Si no contemporitzes perfectament aquesta jugada, Sufien diu, no, és que Sufien no li vull passar, no, és que si Sufien li passa estan fora de joc. Sí, sí. Per tant, has de saber estar, has de saber llegir. Una altra cosa, l'últim, quan te fa el passe, que llavors sí que has de fer l'acceleració posterior i guanyar-la al contrari. Atenció, em sembla que aquesta és Padrià, lògicament. Xuta Adrià, se'n va altra vegada per dalt del travesser. Totes, han anat, totes les faltes han anat amb molt bona intenció, però... I estem al minut 90 ja, temps de descompte ja. Bueno, jo no crec problema que tens quan tens un porter davant com Iniesta, per exemple, és que saps que la tiraràs dins i si no ajustes allò ajustat a l'esquadra, per exemple... Has de buscar molt. Has de buscar molt, molt, molt apurat perquè si no, no li fas el gol. Jo em semblava que aquí tenien intenció de... Donava l'intenció, eh? Fer una centrada? No, de fer una jugada ensejada. Ah, sí, sí, ha aparegut. Sí, sí, m'ha fet aquesta sensació a mi també. Tal com estava este pilota Moy. Llarga d'Iniesta, la guanya Adrià, la Moy que la lluitarà. Molt ben lluitada de Moy, que intenta... Quasi. I l'àrbit que xiula al final sense donar quasi temps extra. Sí, bueno, un minutet ha donat. Un minutet. I donen la mà amistosament els entrenadors del canal Ulldecona i aquí acabem el partit d'avui. 0-5, l'Ulldecona que una temporada més estarà ja... a la segona catalana, la temporada que ve, i pel que fa a l'Alcanar, doncs, a patir, a sofrir... I ell, però, a lluitar. I intentar salvar-nos. A lluitar, això sí, és l'últim partit. I que acaba aquí en la càmera, aquí hem estat Àlex i Pepe, que ens han parlat, ens han comentat totes aquestes qüestions que han vist. 0-5, Àlex, un resultat just pel que ha vist al camp, sí, no del tot. Per a mi... El canal un 2-5, per exemple, ha sigut un resultat més just, penso jo, però victòria justa pel Ulldecona. L'expulsió, com és evident, ha marcat moltíssim el partit, no mos, jo per part meva no mos queixem, però ha sigut, així ha sigut i així ho relatem. I bé, simplement jo per part meva animar l'equip, s'ha d'intentar, tant si hi ha gent que es diu com si no, que no es pot, s'ha d'intentar, hem de lluitar fins a l'últim partit i que passi el que vulgui, però hem de lluitar i hem de continuar, com avui la primera part en un menys, que ho hem buscat en tota la intensitat que hem pogut. Doncs bé, tal com diu Àlex, l'afició de l'Ulldecona i l'Alcanaga que aplaudixen a les dues planters que surten al camp. I el que diu Àlex, l'Alcanaga està en posició de descens, segurament amb els resultats que es produeixen i segurament quan vostès veuran això ja sabran quins són els resultats que s'han produït. I el que sí que queda clar és que l'Alcanaga continua lluitant, però que han donat un passet més, per desgràcia, a darrere per a... baixada de categoria. Esperem que això no es produïsca, esperem que salvem la temporada no baixant de categoria, cosa difícil, cosa molt treballada. Però intentar-ho. Però hem de seguir treballant fins a l'últim partit. Pròxim partit a casa ve un gran equip, lo Cambrils. Moltes gràcies, Pepe. Aquí estarem Àlex, Pepe, Joaquim i, com no, Quique detrás de la càmera. Aficionats al futbol, veniu, animeu al canal, a veure si el pròxim partit podem treure els 3 punts. Ja ho diem, els punts de la Fanecada són importants per a salvar la categoria. Josep Bord des de la Fanecada, justament Àlex Cervera. Àlex Cervera, des d'Alcanar per al món i esperar la salvació.